Bé, doncs ara que ja estem situats i situades, el que farem serà tornar a la muntanya de la Tossa de Montbui amb la Mireia per conèixer aquesta exposició Caliderma Atagensis, en què es pot veure una estrella de mar de 38 milions d'anys. I, de fet, si us hi fixeu, la tenim aquí al darrere. Mireia, és aquesta? M'equivoco? I tant que és aquesta, Guillem. Has pronunciat molt bé el nom, eh? Felicitats. Aquí es nota les classes de llatí del batxillerat. Hi ha dues cares de l'estrella. Hi ha la del davant i la del darrere. I el que té d'especial aquesta estrella, Guillem, és que està completa, és a dir, té 580 peces, cosa doncs, molt rara de trobar, perquè normalment aquests exemplars, doncs, en tot cas, se'n troba peces aïllades. És així, Pepito? Bona tarda. Hola, bona tarda. Sí, sí, el normal és trobar doncs, unes quantes peces. De fet, allà, fins i tot, ara el llibre ho mirava, i és tot arreu, els catalanofòssils, doncs, una espícula, una plaqueta, les plaquetes són així, així, en canvi, aquí trobar tot el conjunt de les peces, diguem, és excepcional, és molt raro. Diguem. Tu, Pepito, vas ajudar a muntar-la, diguem-ne, aquesta estrella, perquè la va trobar un amic teu, el Josep Llansana, i què va passar, com va anar això? Bueno, ell va trobar tot totes aquestes peces i que es va donar a l'atzar que estaven en un espai, diguem, reduït, i les va anar... Bueno, que devia fer un bon tip de buscar, diguem, per reunir-les totes, diríem, no? I després, clar, s'ha hagut de fer la feina de veure, veient els ocicles que es diuen aquestes peces. Aquestes peces ara són de pedra, però en el seu moment eren de matèria orgànica, com dos, unes plaques òssies, diríem, no? I llavors veure quina composició tenien per donar-li, diríem, l'estructura d'una estrella de mar, no? Aquesta estrella de mar ens parla d'una època que ens queda molt enllà, 38 milions d'anys. Sí. Com ens podem imaginar que era la Tossa en aquell moment? Perquè estem parlant de que ara és una muntanya, aquí hi havia mar. Sí, esclar, naturalment una estrella de mar és una estrella de mar. Per tant, hi havia mar, hi havia, però a més està en el cas que és una estrella d'un mar tropical. No? O sigui, que, per tant, que aquesta estrella es va formar... en un espai, aquest entorn, perquè la geologia ha fet que això es bellugués, però que era un mar tropical en aquell moment. Un mar que, de l'època eocènica, que estava, diríem, encarat obert cap a, en direcció a l'Atlàntic, no? Cap al Mediterrani, diríem, no? El cantipostat que ara tenim al Mediterrani, doncs eren unes serres en aquella època era terra, diríem. I precisament la costa estava doncs, a Montserrat, que precisament és una formació del Taica, no? I el mar estava obert cap a l'Aragó i cap al Cantàbric, diríem, no? I era un mar tropical, o sigui que això, perquè la Tossa geològicament és un escull coralí. És a dir, pensem en el Carib, pensem en la barrera coralina d'Austràlia, doncs hi havia un escull coralí a la Tossa, diríem, no? I això correspon amb aquest ecosistema. I això també és molt interessant per pensar que el món, els climes, no han estat distribuïts sempre de la mateixa manera, diríem. És a dir, que els eixos dels pols s'han bellugat i, per tant, el tròpic quedava en una zona diferent de tal allà on està ara. Va ser una casualitat molt gran trobar-la, perquè justament s'havien disgregat les pedres, diguem-ne, de la roca i estaven totes bastant juntes. Clar, sí, sí, aquest és el tema, diríem, no? Els fòssils són unes formes d'animals marins que ens surten a les roques. És una cosa com molt sorprenent. És a dir, històricament la humanitat no li ha costat molt d'entendre com podia ser que sortissin petxines, erisons, etc., de les roques, diríem, no? I havien fet teories molt... Bueno, aquestes de ressonància de les formes, aquelles... A l'interior de les roques, doncs, ressonaven les formes que existien en tot l'univers, diríem, no? Bé, la realitat no és aquesta. La realitat és que primer, el fòssil es va formar al fons del mar, allà es va formar una roca, es va consolidar, i aquesta roca, un cop petrificada a partir d'una forma, ha sofert uns moviments geològics i ha pujat fins a l'alçada, que estem aquí, doncs si la millor es va formar una fondària de 1.000 o 2.000 metres de profunditat al mar, doncs ara ha pujat a 600 metres, és a dir, que ha fet un moviment geològic de 2.000 metres o 3.000 metres. Quanta informació que ens aporta l'estrella de mar, Pepito, podríem estar parlant tota la tarda. Moltes gràcies. Sí, sí, sí. Vull parlar també amb el Joan, que és el president de la Fundació de la Tossa. Bona tarda, Joan. Bona tarda. Perquè vosaltres sou les persones que teniu cura d'aquesta muntanya i que també la promocioneu, veritat, perquè és molt estimada per la gent d'aquí. Sí, sí, és una, el que és la Tossa és un punt carismàtic, diguéssim, de tota la conca, evidentment d'Igualada i com no de Montbui, no? Que és el patrimoni més important que tenim aquí al municipi. I entre les vostres tasques, diguem-ne, quines feu?
Bé, nosaltres ens encarreguem bàsicament de mantenir una miqueta tot l'entorn d'aquest castellinet. L'Ajuntament ens col·labora també amb nosaltres, amb la mesura que pot. I doncs, llavors, els diumenges al matí, sempre, de quarts de 10 fins a les 2, obrim el que és la sala de visites, que allà normalment tenim una exposició, l'església i la torre de defensa. I a més amb la projecció ara de crear un centre d'interpretació, encara no se sap quan, però menys amb aquest projecte també, no? Sí, aquí al castell volem fer un centre d'interpretació dels castells, que el projecte tècnic ja està fet, ara falta doncs, licitar-ho i tirar-ho endavant i puguem tenir doncs, una bona informació dels castells que ens envolten, que són 10, 12 o 13 que es veuen des d'aquí al cim de la Tossa. Doncs moltes gràcies, Joan. Ja ho sabeu, esteu convidats a venir aquí a la muntanya de la Tossa, que té molt per oferir-vos, entre altres coses, aquesta estrella de mar de fa 38 milions d'anys que avui hem pogut conèixer.